doncs, semblen ser dues persones molt distants, molt diferents, però segur que trobarem que han tingut experiències de discriminació per tema de gènere, per motius de gènere. Segurament que sortirà aquí en aquest col·loqui i que serà moderat per Anna Gil Verdagí, que ella és professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, fundadora i actual directora del Màster d'Estudis Àrabs Contemporanis, i totes tres són membres de Secedita, l'espeny que justament es dedica a això, a donar veu a les dones i a aconseguir una equitat de gènere. Bé, doncs la manera en la qual hem plantejat aquest petit col·loqui, aquesta sessió que acompanya la projecció de la pel·lícula que acabeu de veure és molt senzilla. La idea és obrir una mica de debat amb vosaltres, de debat o de diàleg amb vosaltres que esteu aquí a la sala i també, evidentment, una mica de diàleg entre les dues convidades de la taula. Una mica per trencar el gel, jo he preparat un parell de preguntes per començar. Us animo que després d'aquesta primera fase de preguntes més preparades, si teniu algun comentari, alguna pregunta, la feu. I bé, jo començaré per preguntes una mica àmplies, que us donin espai suficient com per respondre el que considereu més oportú. Volia començar per tu, Lama Sondru. Al principi del vídeo s'explica que el Buda va negar-se a donar l'ordenació monàstica a la seva mare adoptiva, a la seva tieta materna, Mahaprajapati, i al final, després que ella insistís diverses vegades, el Buda va acabar acceptant, però va afegir 8 vots més a les monges que als monjos, a més vots que les supeditaven directament, de manera explícita, als monjos. Aleshores, jo volia preguntar-te, Lama, tu que ets una monja plenament ordenada, una Gelongma, com ja ha dit la Montse, ens podries explicar, si ho saps, per quin motiu el Buda va trigar tant, en primer lloc, per què va trigar tant a dir que sí a aquesta seva tieta que estimava tant, que va ser la seva mare adoptiva, i per què va afegir aquests 8 vots addicionals? Això per una banda. Per altra banda, també en un fragment d'aquest documental s'explica que el cas tràgic d'una monja que va ser violada i que després de ser violada va deixar els hàbits, entenem que diu perquè havia trencat el vot de celibat. Clar, això la majoria dels que estem aquí ens ha sobtat molt. O sigui, no només és víctima d'una violació, sinó que a més és expulsada o ella mateixa s'autoexpulsa, no queda clar, de la seva comunitat, o sigui, doble cop. Jo volia saber quina opinió mereixia aquest cas i com interpretaria aquesta regla si de cas existeix. Una mica totes aquestes preguntes, a veure si alguna cosa... D'acord. Se'm sent? Sí, se sent, sí. Bé, per què al Buda li va costar acceptar a les dones en la seva ordre, especialment quan la que li demanava havia sigut la seva mare adoptiva? Estem parlant de fa 2.600 anys, quasi, i Buda ja va fer una cosa que era molt novedosa i molt conflictiva en aquella època, que va ser acceptant a la seva ordre els que no tenien casta i els de les castes més baixes. Quan el Buda era un príncep, molts dels seus companys eren de família noble i com a mínim tots eren de castes bones. Això ja va fer tot un remolí social. Llavors, darrere d'això van vindre les dones, i llavors això era un problema, perquè les dones, clar, havien de tenir fills i cuidar-se de la casa, i això de deixar-ho tot, rapar-se el cabell i anar a viure, dormir sota un arbre, i portava també moltes complicacions de com cuidar a les dones que tenen que estar soles i poden, com en aquest cas era, poden ser atacades, violades, etc. Llavors, la primera vegada va dir que no, però la segona vegada va vindre la seva mare adoptiva, segurament hem llegit tots la vida de Buda, i va arribar descalça després de caminar molts quilòmetres amb totes les seves companyes, i Ananda va estar fent d'intermediari, i finalment llavors Buda va parlar amb els seus principals deixebles
i a ell li semblava bé, però volia veure com ho podien fer per evitar un problema. I la manera d'evitar el problema, acceptant-les amb elles, va ser posant unes clàusules que les supeditaven totalment amb els monjos, que van ser aquestes famoses clàusules que fa mil·lennis que es van posar i existeixen avui encara, que és que quan hi ha una congregació de monjos i monges, les monges s'han de sentar al darrere de tot i els monjos, encara que siguin els més petitons criatures, per fet de ser masculins, se senten davant, i les monges que porten molts anys ordenades i que tenen molta bona cultura filosòfica, etc., s'han d'inclinar i s'han de supeditar en els monjos recents i més joves que hi ha. I coses d'aquest tipus van ser les regles, les 8 regles, que jo no me'n recordo mai de les coses, però eren d'aquest calibre les que va posar, perquè pogués ser acceptat en la societat. I les acceptem, però estaran sota la supervisió dels homes. I així es va acceptar. En quant a aquesta monja que va ser violada, i ella diu i se'n va anar, no queda molt clar com va passar, també es veu que era una època en què quasi bé no tenien ni un lloc per viure i tal. Jo he estat parlant amb gent que coneix bé el Vinaya. El Vinaya són els textos sagrats en què es parla de l'ètica per monjos, per monges i per laics. I que jo sàpiga, no hi ha cap puesto que surti aquest tema de que si una monja és violada, si perd els vots o no. Però en aquest cas, el més lògic si hagués passat així, i tinguent en compte que no era una cosa que ella hagués fet, ella no havia trencat els vots, havia sigut un accident per part dels altres, el lògic, si es veia que havia perdut el celibat, és que tornés a prendre els vots i seguís al monestir. Aquesta hagués sigut la cosa més normal de fer. Però en aquella època, vés a saber que quan parla ella, parla de 40 anys, em sembla. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Sofia, tu pertanys a la tradició Zen, Zen del Japó, doncs, i jo volia preguntar-te una mica, que hem estat molt al Tibet, o sigui, amb la tradició tibetana, concretament en una de les 4 escoles principals del budisme tibetà. Jo volia fer un salt una mica cap a Xina i Japó, a Xina amb el budisme Chan i a Japó amb el budisme Zen. Volia preguntar-te si hi ha punts en comú i diferències entre el que hem vist en aquest documental i la tradició a la qual tu pertanys, i en general a la tradició, diguéssim, de Xina i Japó, totes dues, el Chen o el Jan. Pel que fa a les dues coses, pel que fa a l'ordenació monàstica per monges i també pel que fa a l'accés als graus acadèmics més alts en filosofia budista. Les coses avui en dia són bastant diferents, almenys respecte a el que ens ha mostrat el documental, en el sentit que la tradició Zen i Chan s'ha mantingut sempre la figura de la monja. Han existit convents, han existit ordenacions i han existit persones, dones que han sigut monges, han sigut ordenades. Durant tota la història. A principis del segle XX va haver una reforma molt important dintre de l'escola Zen al Japó que va ampliar els graus acadèmics de les monges i el seu paper jeràrquic dintre del món Zen. Bé, en el Zen existeix una organització, el Vaticà Zen, per dir-ho així, que es diu Sotoshu. I en aquesta organització tenen cabuda les monges, actualment. Sempre ha existit la figura de la monja. Ara bé, la discriminació també sempre ha existit. No ha sigut per tirar coets, que en el Zen hagi hagut monges. En el sentit que la més alta de les monges, jeràrquica o amb els seus coneixements, estava per sota del més baix dels monjos. I d'alguna manera, en diferents anades i tornades, en estadis més alts o més baixos, el recolzament cap a les monges i els monestirs de dones va anar decaient al llarg del temps.
I no és fins a principis del segle XX en què hi ha un ressorgir, hi ha una reivindicació del paper de la igualtat de les monges, feta per les monges, en què reformulen i són capaces de canviar aquest estat de les coses. El qual té mèrit, perquè imagineu-vos a principis del segle XX, als anys 1910-1920, amb un Japó molt dretà, ideològicament molt conservador, amb un militarisme en el govern i en tots els nivells de l'administració, que un grup de monges reivindiquin el seu lloc, el seu estatus. I se'n van sortir. Penso que també, després, més endavant, els canvis polítics al Japó, després de la pèrdua de la Segona Guerra Mundial i l'arribada de la tutela dels yanquis, dels americans, després de la guerra, també els obliga a reformar, a adaptar criteris més occidentals en la vida religiosa de la Sotoshan. I això es tradueix en que avui en dia hi ha monges zen i que tenen, almenys nominalment, garantit l'accés a tots els graus acadèmics i a totes les posicions jeràrquiques de la Sotoshu. Ara bé, això és un principi, però tampoc és que el número de monges amb càrrecs elevats dintre de la jerarquia Sotoshu sigui massa elevat. No hi ha xifres. De fet, tampoc hi ha una estimació, però tampoc se sap exactament quantes monges hi ha al Japó. I, per tant, molt menys encara saber quins càrrecs de responsabilitat tenen o quina posició ocupen els estaments més alts. Gràcies, Sofia. Jo tinc encara un parell de preguntes per vosaltres, però el que faré primer és donar la paraula al públic, si hi ha alguna pregunta, si no continuo jo. Si hi ha alguna pregunta, endavant, aixequeu la mà i per allà darrere hi ha un micro. No? Nosaltres no veiem massa bé el final de la sala, està una mica fosca, si no feu un crit. No? Doncs jo tinc una altra pregunta, que aquesta potser és una mica més picant, una mica més punyetera, per tu, Lama. Aquí en aquest documental veiem el Dalai Lama fent declaracions molt en la línia habitual que estem acostumats a sentir, però aquí hi ha una cosa que em remou, no? Que és si realment ell diu en un moment donat del documental que ell ha aconseguit, ha fet molt, i sembla que això és cert, que ha fet molt perquè el grau de Geshe-ma es pogués restablir a la tradició Gelug, però ell afirma que ell no pot fer res contra el fet que les monges, o sigui que pugui haver-hi l'ordenació completa a la tradició tibetana, i diu que això forma part del Vinaya i que el Vinaya és intocable, i explica tot això de la tradició perduda. I jo voldria saber la teva opinió de tot plegat. És cert que ell no pot fer realment res, el Dalai Lama, en aquest sentit? Aquest és un tema punyent, sí. La qüestió és, el Dalai Lama diu que ell té el poder, ha decidit que té el poder per fer que les monges, encara que no siguin bicunis, perquè diu que no ho poden ser, es puguin saltar aquest pas de no ser monges totalment ordenades i en canvi puguin fer estudis universitaris i treure aquest títol. Clar, això és estupendo, no? La pel·lícula parla d'això i està molt bé. Però el tema de per què no es poden ordenar a les monges totalment és un tema que s'ha debatut durant anys i no és el Vinaya. El Vinaya ve del temps de Buda i Buda va dir: monjos, teniu l'obligació d'ordenar a les monges plenament. O sigui que el Vinaya del temps de Buda, el que Buda va dir és que els monjos tenen l'obligació d'ordenar a les monges. I en el temps de Buda, totes les monges estaven ordenades, totes les monges estudiaven el mateix que els monjos, o sigui que ara el gran avanç que s'ha fet és que hem tornat enrere. Llavors, ara el que s'està intentant no és avançar en la societat, és poder tornar enrere
Això és que és totalment ridícul, no? En el temps en què hi havia monges totalment ordenades. O sigui que quan ell diu que no pot fer res, realment, si ell hagués dit que sí, ja s'hagués acabat tot aquest tema. I en molts moments ha dit que sí, però després ha dit que tenia... Jo vaig estar a Hamburgo quan es va fer totes aquestes trobades en la que es va fer tota una investigació d'uns erudits durant anys que van estar mirant per què sí o per què no es podia portar a la tradició tibetana, que el problema és la tradició tibetana especialment, l'ordenació de Bhikkhuni. I tothom va estar d'acord en que sí, que estava per als textos i a tot arreu i que sí. I llavors es va invitar el Dalai Lama el dia final i el Dalai Lama va dir que ho entenia molt bé, que és veritat, tot el que deien era veritat, però que ell tenia al seu voltant molts mestres que no estaven d'acord i per tant ell no podia o no volia anar contra això. Llavors el problema principal ve de l'escola Gelupa, ve d'aquest problema. Llavors els altres dirigents de les altres 3 escoles, veu que al budisme tibetà hi ha 4 escoles, van escriure cartes a Santedat Karmapa, Santedat Sakya Trijin i alguns grans lames Nyingmapa, d'ells que sí estaven d'acord i que va, comencem, fem-ho. Però no es va arribar a fer. Fins ara, que en el Bhutan s'ha fet, per què? Doncs perquè ho ha dit el rei. O sigui, ja no és el Dalai Lama, ha sigut el rei, que ha dit, doncs ja està bé, fem-ho, i ho han fet. O sigui que al Bhutan ara, per primera vegada, hi ha bhikkhunis amb la tradició tibetana. Jo soc bhikkhuni, però no amb la tradició tibetana, sinó amb la tradició Chan, o sigui, amb la tradició xinesa, que és com les monges occidentals ens hem ordenat, perquè la tradició xinesa no s'ha perdut la tradició de l'ordenació de monja. O sigui que jo soc monja, mig monja tibetana, mig monja Chan. No diguis massa fort. I així, aquesta és... O sigui que la qüestió és aquesta, que hem de tornar 2000 anys enrere, en vez d'anar endavant, per poder posar les coses al seu puesto. Jo voldria fer una pinzellada d'això que se'n diu la tradició, que justifica les coses. Normalment justifica que no es canviïn les coses, perquè la tradició, perquè el costum, així està. I quan en realitat, si mirem només, no cal ser historiador, però només cal llegir una mica, trobem exemples on la realitat és diferent. No conec la tradició tibetana i el poc que sé del món japonès o xinès, de l'escola Chan, vull citar un parell o 3 d'exemples d'aquelles coses que quan llegeixes veus que no estan d'acord amb la tradició, el que et diuen que és la tradició. Per exemple, voldria parlar d'una abadesa, Moshel Lioran, en el segle VI, que ha passat a la història, està recollida en textos, el seu enfrontament, combat dialèctic amb un monjo que arriba al convent i es pensa que com és un convent de dona i per tant són inferiors amb ell, s'hi pot quedar com el mandamàs de la casa. I la Moshel Lioran li... Però també vull mencionar una japonesa, Kakuzan Shido, del segle XIII, que és l'esposa del shogun, l'equivalent als nostres comtes feudals. I que quan el shogun mor, el seu fill, que és l'hereu, li posa un monestir amb les terres i les rentes necessàries perquè pugui subsistir el monestir, com la nostra Elisenda de Montcada i Peralbes. I aquest monestir es converteix en la primera casa de refugi per dones maltractades al Japó, en ple segle XIII. El mèrit és gran, però la forma en què s'ha creat aquest monestir ha depengut directament del poder polític del seu fill i dels recursos econòmics del seu fill, que l'ha finançat. I d'això és la tradició. L'han ordenat abadesa amb una pompa i un ritual establert i predeterminat durant segles? No, ha vingut el seu fill i li ha dit: mama, tu aquí. Renfeng Yin, del segle XVII,
del monestir de Lingshin An a la Xina. Bé, el seu pare, la seva mare és qui li financia, és una dona rica, burgesa, d'una família comerciant, que és qui li financia amb ella poder ser la vida monàstica i que es dediqui a anar per la Xina de monestir en monestir, perfeccionant els seus estudis, els seus coneixements, fins que finalment es retira al monestir aquest de Lingshin i mor allà amb olor de santedat. Però és també la posició econòmica de la seva família qui li permet l'ordenació. Tampoc és que ningú li va discutir al convent que s'ordenés monja, perquè portava una dot i li permetia finançar el convent, el monestir. I acabaria mencionant amb aquestes reformistes que en el segle XX van atrevir-se a sortir-se de la tradició, muntar un convent només per dones, enmig d'un marisme insalubre allí al Japó, la Mizumo Jorin i 4 monges més que en 1904, per la seva compte, pels seus nassos, s'estableixen i aconsegueixen ser reconegudes amb els seus problemes i el seu temps, però ho aconsegueixen. I la Kojima Kendo, que és la gran reformadora dintre del Zen japonès, d'aquesta reformulació, aquest nou estatus de les monges japoneses. És molt interessant això que expliques, aquest recorregut. De fet, aquí m'intervinc amb una petita reflexió al voltant de la qüestió de classe, no? O sigui, com la qüestió de classe moltes vegades supera, evidentment, totes les barreres, diguéssim, morals o etcètera que pugui haver, no? Sempre és igual, això em sembla que és a tot... Sí, tots els patents el pateixen, exactament, no? És així. Jo volia, potser, per anar acabant, perquè veig que hi ha gent que marxa, nosaltres estem ficant cançons, avui és un dia llarg. Una última pregunta, que aquesta vindrà una mica a obrir, deixem una finestra oberta al futur, i us volia preguntar a tu, Lama, com a lama budista de la tradició tibetana, i a tu, Sofia, com a practicant dona trans, cadascuna de vosaltres en la vostra pròpia experiència, quin budisme voldríeu veure en el futur? Com a dones, evidentment, i com a mestres, com a dona trans en el teu cas també. Quan tu preguntes això, quin budisme voldríem veure en el futur, t'estàs referint al tema que estem tractant ara? Sí. Quins canvis, per exemple, si vols ser més concreta, per exemple, quins canvis veuries tu, Lama, a nivell concret, quines millores? I n'hem sentit un, que és evidentment l'ordenació completa de monges, això sabem tots des de ja fa molt temps, que és una batalla que tu portes i que defenses, però potser hi ha altres coses que no coneixem i que també... Jo recordo alguna vegada que tu m'explicaves aquesta, per exemple, fins i tot quan ara hi ha certs guanys per part de les monges, sempre hi ha un cert paternalisme, una condescendència per part dels monjos cap a les monges, una manera... Sí, maca, sí, no? Aquest tipus de coses, no? Això seria potser un tipus d'exemple. Sí, a veure, jo personalment, el meu monestir és a Occident, és a Escòcia, és Sant Mieling, i per tant allà mai hi ha hagut cap diferència de gènere, i lames masculins, femenins, tot aspecte, i no puc dir absolutament res perquè no hi ha res. Però quan vaig a la Índia, o inclús aquí quan em trobo amb certs lames d'altres centres que són tibetans, llavors els lames ens tracten, oh, Anilà, no? Així com molt amablement, però ens tracten com si fóssim nenes. Jo ja tinc una edat. Ens tracten d'una manera totalment paternalista, com si fóssim nenes. Això quan ens tracten bé. I a la Índia no sempre ens tracten bé, ens emputxen i no ens deixen entrar puestos i ens hem trobat amb coses. O sigui, el problema principal està a la Índia, amb les comunitats monàstiques tibetanes,
amb les monges. I llavors les monges s'han de... Hi ha un moviment, no? S'han de fer valdre, per exemple, el Karmapa ha ajudat molt perquè quan fa el Kagyu Monlam a Bodh Gaya, en què hi ha mils de monjos i monges, doncs s'ha negat a posar les monges al darrere. Llavors fa dues files, una de monjos i l'altre costat una de monges. I així, mica en mica, va sortint d'ells mateixos la idea aquesta. Però fixeu-vos que hi ha unes frases que són fantàstiques amb aquest, que s'han de comentar, no? Les monges són molt emotives, pobretes, però clar, no tenen memòria, pobres, no? Com poden estudiar? Aquesta és una. I després en diu una altra també de molt bona. Són dos mestres, que per cert un dels dos és el que està ensenyant, no? Que dius, ostres, que hi ha molt de camí, no? Per fer. Aquí tenim la sort que, clar, tenim mestres dones i això, però clar, te n'adones que allà segurament el grau de Geshe-ma sí, però quantes lames, tu m'explicaves un dia que quan tu deies que eres lama a la Índia i tal, se't reien. Es burlaven, sí. Tu lama. Si jo em vaig a la Índia no dic a ningú que soc lama, perquè s'ho prenen amb una burla molt gran, sí. A Occident bé, a la Índia no. És així. Doncs, home, la pregunta que tu em feies, al futur, tinguent en compte tot aquest tema, és que les dones budistes, i especialment les monges, que són les que estan més així, doncs se les tractés de la mateixa manera, vull dir que hi hagués realment una igualtat de gènere i no un paternalisme protector ni res d'això. Sofia. Jo, primer que tot, no diré què és el que tenen que fer a Orient. O sigui, una dona blanqueta i europea, jo no pretenc dir què tenen que fer a l'Àsia. Però aquí i ara, a Europa, a Occident, el nostre budisme, com me l'imagino? Me l'imagino sense discriminacions, perquè la discriminació és dukkha, és patiment. I ja n'hi ha prou, no tinc ganes de patir més. I què podem fer aquí? Doncs, per exemple, rellegir els textos d'una altra manera, on no solament hagin homes sent el model a imitar, sinó que fem-nos paritaris, fem-nos igualitaris, parlem d'una altra manera on càpiga també el femení. Mirant com se'ns distribueixen les tasques dintre de la nostra xanga, quan es prepara un assajin, quan es prepara un retir, qui s'encarrega de cuinar, qui s'encarrega de netejar. Per què no hi ha espais per portar la canalla i que les mares tinguin temps lliure? Hi ha moltes coses que podem revisar a la nostra pràctica quotidiana, a la nostra forma d'entendre el budisme, que portin a l'equitat, que minimitzin el patiment. És això, penso que és la tasca que tenim aquí a fer dintre del budisme. Jo afegiria que, a més per evitar el dukkha, jo diria per desenvolupar ètica, que és una de les 6 paramites, de les 6 perfeccions del budisme, i que quan no hi ha igualtat no s'està aplicant, s'està violant. Per tant, s'està violant un principi molt important, crec jo, no? En aquest sentit. Alguna pregunta tornem a preguntar? Mira, per allà n'hi ha una. Més que una pregunta, voldria ampliar una miqueta amb el permís de l'Ama Sandru sobre això, l'última cosa que ha dit sobre l'ordenació de bhikshunis del Gekempo del Bhutan. I també volia una mica, quan jo sento parlar de budisme tibetà, jo practico el budisme Vajrayana en el llinatge Drukpa, i llavors no m'hi sento representada en aquestes coses que sento quan parleu de budisme tibetà. Nosaltres parlem més aviat de budisme de l'Himalaya, perquè el budisme Vajrayana tenim a Ladakh, tenim al Nepal, el tenim al Bhutan, i perquè si no em sembla que és que identifiquin gairebé budisme tibetà amb el llinatge Gelugpa. I jo tota l'estona que estava una miqueta escoltant-vos, hi ha coses que, per exemple, que hi ha dintre del llinatge que jo segueixo, que no les veig en el que heu dit, no?
I llavors, en el llinatge Drupa hi ha monges que porten tot un monestir, que s'encarreguen de tot, i no solament un, també estic parlant de Yalwan Drupa en Nepal, però també tenim el del Jetsumat Tenzin Palmo en l'Himachal Pradesh, etc. I voldria també una miqueta afegir que aquesta ordenació que ha fet de 144 monges el Gekhenpo del Bhutan, ell diu que han estat investigant sobre tota la situació i al final han arribat a veure que en cap text en les paraules de Buda enlloc hi havia res que impedís l'ordenació de bhiksunis. I s'han ordenat 144 monges, de les quals algunes són del monestir aquest del Jetsumat Tenzin Palmo, en l'Himachal Pradesh, i unes 10 o 12 del monestir de Yalwan Drupa a Drukamitava Mountain, al Nepal. I em sembla també, que això vol dir que dintre de, no sé si són 8 anys o una cosa així, després de pràctica d'aquestes bhiksunis, podran elles mateixes ordenar a noves bhiksunis. Només volia afegir això. Gràcies. Lama, vols dir alguna cosa? Sí? Bé, el que tu dius és el que dèiem, que precisament el que s'ha investigat ja des de fa molt és que no hi ha res que digui que no es puguin ordenar, al contrari, es diu que sí que s'han d'ordenar. I en quant a que el budisme del Bhutan no és budisme tibetà, doncs sí que ho és. L'escola Drupa Kagyu és Kagyu i estem parlant de les 4 escoles del Tíbet i el que hem estat parlant ara no era només de Gelupa, perquè jo soc Kagyupa. O sigui que estem tots dintre del budisme. Si li vols dir de l'Himalaya, doncs està molt bé, però per entendre'ns és el mateix, el budisme tibetà. Em pregunto si potser la denominació de budisme de l'Himalaya no seria una denominació més vàlida per descriure la situació d'avui en dia, on es troba, diguéssim, el budisme d'aquestes escoles, no? Però potser la denominació budisme tibetà ve de l'origen, és a dir, penso jo que potser la cosa ve per aquí. De tota manera s'ha de dir que l'escola Drupa Kagyu, em sembla que estem tots d'acord que és una escola pionera justament en temes d'equitat de gènere. Sou pioners, el vostre cap de llinatge és pioner. Tenzin Palmo no cal que diguem res d'ella perquè tots la coneixem i tots l'admirem i tots la venerem. Les confonants. Això sí, si algú té ganes d'entrar a YouTube i posar confonants, les monges Kung Fu, ja veureu de què parlem. I no és floretes, o sigui, són gent molt potent, molt potent. No només el Kung Fu de fer una demostració de virtuositat amb els tals, sinó que hi ha molta cosa sota, molt compromís social, polític, etc. Medioambiental. Per tant, sí, és un llinatge de referència en aquest sentit. Bé, si no hi ha cap pregunta més, hi ha alguna pregunteta més, algun comentari? Jo crec que ho podem deixar aquí i continuar la tertúlia, potser, amb un cafè. Moltes gràcies i bon dia.